Hola, hola, soc l'Olga de Pilates en català i avui us porto una rutina molt xula de Pilates amb la paret. Què necessitaràs? Doncs, lògicament, accés a una paret on no hi tinguem molta cosa perquè la puguem fer servir pels nostres exercicis. Com a principi bàsic, la paret no és per recolzar-me, la paret és un element amb el qual jo estaré tota l'estona apretant, fent força, com si volgués empènyer. D'aquesta manera ens ajuda a activar tota la nostra musculatura. Anem a començar amb exercicis de peu. Et situaràs aproximadament a un peu de distància de la paret, les cames obertes a l'amplada dels teus malucs i els dits dels peus que miren endavant. A partir d'aquí, te'n vas cap a la paret. Perfecte, i aquí hauràs de notar occipital, escàpules i sacre en contacte amb la paret. Inhalo a dalt i exhalo, mantenint aquests punts de contacte. I baixo a les 4. Inhales a dalt, exhales, baixes, reculls panxeta i sol pelvià, i en faig 7 més. I 6. I 5. Anem lliscant per la paret, potser et costarà una mica. I 3. I 2. I última, fantàstic, em torno a quedar a baix, recorda, estic activa, apretant contra la paret, i des d'aquí inhalo i quan exhalo elevo un taló, elevo l'altre, un taló i l'altre, en 6, 5, 4, 3, 2, 1, i pujo, un moment, descanso, sento ja el foc a les cames. Torno a baixar, des d'aquí elevaré els dos talons a la vegada. 1, 2, 3, 4, en faig 8, 5, 6, 7 i 8. Fantàstic, ens n'anem ja cap a terra, m'assentaré i busco tenir aproximadament 90 graus de flexió al meu maluc i 90 graus de flexió al meu genoll. Les plantes dels peus totalment recolzades a la paret i, com us deia, sempre amb aquesta sensació de fer força, d'empènyer la paret. Fantàstic. Què passa aquí a terra? El que busco és el sacre, aquest triangle que tinc aquí al final de la columna, és el que vull que toqui a terra. La lumbar no està plana a terra, sinó que permeto que tingui la forma natural de la meva columna. Braços al llarg del teu cos, palmells de les mans a terra, recorda, genolls separats a la distància anatòmica, podríem dir, que no se t'ajuntin ni se't separin, i empenys la paret. Inhalo aquí, exhalo, pujo el pont. Controlo els meus genolls. I continuo empenyent la paret tota l'estona en les plantes dels peus. 4 i 5 6 i 7, en faig 10, 8, 9 i última 10. Fantàstic. Separo una cama de la paret i des d'aquí torno amb 8. Perfecte. 7, 6 i 5 i 4 i 3 i 2 i última. Baixo, canvio de cama. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i última. Fantàstic. Em quedo a baix, torno a recolzar plantes dels peus. Elevaré braços, palmells de les mans que es miren i des d'aquí pujo el pont sense braços. En 2. Quan estiguis a dalt, apreta una mica els glutis, elevant, portant el pubis cap a tu. 4. 5. Sempre fent força, com si volguessis empènyer la paret. 7. Faré 10. 8. I 9. I última 10, fantàstic. Baixo braços, torno a elevar-me al pont i em quedaré tota l'estona aquí dalt del pont. Estiro una cama, estiro l'altra i torno.
I estiro una i l'altra i torno. 2, 3, en faré 8, i 4, recorda que tens les escàpules, els omòplats totalment a la colxoneta. No estic recolzant en espatlles ni forçant cervicals. Últimes 2. Perfecte. I una més. I baixo. Molt bé, noies. Pot ser que tinguis que recol·locar-te sempre, perquè el que no volem és que estiguis massa allunyada de la paret, ni massa a prop, sinó que tinguem aquí aquests 90 graus, que tinguem la pelvis perpendicular amb el terra. Fantàstic. Ara posaré mans a l'occipital, tanco lleugerament els colzes que quedin dins del meu camp de visió. I recorda, plantes dels peus a la paret fent força, perquè vull empènyer la paret i al mateix temps busco el meu sacre, permeto que em passi una maneta per sota la lumbar. És el sacre el qui apreto terra, busco clavar el sacre al terra i empènyer la paret. Inhalo aquí i exhalant faig molta força i elevo lleugerament les escàpules de terra i baixo. Inhales a baix i quan exhales fas molta força per empènyer la paret i sacre a terra, elevant escàpules. Intenta que no sigui una força que tires de la cervical ni del cap, sinó que el que busques és elevar les escàpules de terra. És com si jo recolzo el cap a les mans i són les mans que fan més força i m'ajuden a elevar el cap. Fantàstic, en faig 5. Recorda exhalar dalt. 6. I nota com s'activa l'abdomen, continues fent força contra la paret. I 8, última, fantàstic. A la propera, inhalo i quan exhalo, separaré una cama de la paret, portant colze contrari cap allà, fent una rotació. I canvio. 2. Faré 10. 3. 4. Recorda, la base de les escàpules està en contacte amb el terra. 6. 7. 8. 9. I última, 10, i descanso.